veure, la Pilar i el José Ignacio ara estan una mica parlant a veure com faran el debat i tot això. En 5 minuts baixaran i començarem. Dir-vos doncs, que estem en un espai fundat per les comunitats de vida cristiana i per la Companyia de Jesús, que és un projecte per a tothom, però també especialment orientat als joves. Moltes gràcies a molts de vosaltres, joves, per ser avui aquí amb nosaltres. És un espai de creixement humà, un espai de creixement espiritual, un espai per contribuir a una societat millor, un espai on hi caben ONGs, on hi cap un espai per nens petits, on hi cap una coral de gospel, on hi cap cursos de tot tipus i on hi caben conferències com la que farem avui aquí. Aquest és l'esperit del Casal Oriola, sota aquest lema que és el de en tot estimar i servir, i que també ens uneix en aquesta mateixa sala els dissabtes de l'Eucaristia que fem. Avui qui ens reuneix aquí són el José Ignacio González Taus i la Pilar Rahola, producte d'unes cartes que s'han anat creuant a La Vanguardia, durant 2 anys seguits, coincidint moltes vegades en Setmana Santa, i que avui per primera vegada, físicament, doncs, podran compartir personalment. La lliga d'informació. Molt bé. Pilar, t'he de dir que avui estàs en franca minoria, perquè aquí la majoria, entenc, són creients, diguem. Sí. Però aquestes cartes creuades de la Pilar i el José Ignacio González Taus, que anirem projectant trossos, nosaltres no les hem pogut fotocopiar, però les anirem projectant aquí trossos, i sobre aquests trossos anirem debatent, és el que ens ha motivat tots una miqueta a ser avui aquí. La primera pregunta seria aquesta, i una, tot i estar en franca minoria, sí que us demanaria a Pilar, i li demanaria a el José Ignacio també, quin balanç en feu, què n'heu après, què us ha sorprès, i si, d'alguna manera, les vostres opinions amb tot el que ha suposat i el que heu escrit han canviat o no han canviat. Bueno, el primer que jo diria és que hace una chica como tú en un sitio como este. Per bé que em sento enormement còmoda i acompanyada d'en Faus enormement feliç. La veritat és que ara, no sé si us sorprendrà, però jo sóc lectora de la Bíblia. Una cosa que a més no és nou que ho digui, però potser no ho dic molt. I no només sóc lectora de la Bíblia, sinó que a casa la Bíblia ha estat sempre un llibre important que s'ha llegit sense massa manies i problemes, perquè crec que conforma un dels textos més importants de la història de la humanitat i en tot cas explica la meva cultura i, els valors que per mi són fonamentals. Jo alguna vegada he dit i fins i tot he escrit que si desaparegués tota la civilització, la nostra si més no, i no quedés res, però només ens quedessin els 10 manaments, podríem tornar a fundar la civilització moderna. Perquè a banda del codi de transcendència espiritual, que pot tenir molt sentit per als creients, és un codi també ètic de comportament cívic que fa que les societats modernes puguin funcionar i avançar. És a dir, el dia que hi ha un ésser inspirat per Déu o pel que calgui, què diu? No mataràs, no està bé matar, no està bé robar, cal respectar el pare i la mare, està fundant la civilització moderna. I amb aquell senzill codi, amb aquells 10 manaments, serien molts més, com és evident, no? Perquè és evident que són molts més els manaments, però aquests fonamentals 10 d'alguna manera inspiren el que som i el que representem ara. Avui tinc un dia jo una mica excitat, em va molt bé tenir un dia tranquil perquè després del Tribunal Constitucional vinc, diguem-ne, potent, no? Però fixeu-vos que fins i tot parlant d'un tema, que no us preocupeu que no va per aquí la cosa avui, però fins i tot parlant d'un tema com seria doncs, la voluntat d'un poble de poder escollir el seu destí, té a veure amb aquests valors fonamentals, és a dir, plantejar les coses de manera pacífica, democràtica, amb tolerància, mirant-se a la cara dels altres, però òbviament defensant el que és propi. No?
Per tant, el primer que et diria és que a mi no em ve de nou, i especialment en González Faus l'havia llegit, perquè a mi em sembla un dels tipus més importants pel que fa a la reflexió teològica i sobretot vinculada a la societat. És aquesta mirada de Déu que té a veure amb els pobres, amb els discriminats, amb els sectors socials als quals cal mirar i visualitzar. No? De manera que va sorgir de manera natural. Jo tinc un gran respecte per la Setmana Santa. No m'agrada la Setmana Santa barroca, aquella cosa, diguem-ne... Però, en canvi, sí que a través de la gent que m'estimo, que és molt creient, sí que he vist una transcendència personal en dies com aquells, que són dies, òbviament, tràgics i alhora gloriosos, molt profunda. I, per tant, sempre m'ha semblat uns dies molt especials. No? A casa meva, jo no menjo animals, però el divendres sant menjo bacallà perquè la mare em mata, si no, no? Perquè és el dia que s'ha de menjar bacallà perquè no es menja carn, justament. No? Forma part de la tradició, però també de la transcendència. Doncs entre això, i acabo perquè si no es farà molt llarg, entre això, el respecte per en González Faus, la convicció de que no estem tan lluny, que el territori és molt comú, potser ella l'anomena d'una manera i jo d'una altra, però al final molts dels seus dubtes també són els meus, algunes certeses les compartim i d'altres no, que potser és el gran misteri, no? És el que té a veure amb la fe. I després, ja per acabar, jo perdoneu per dir una confessió que potser en un altre àmbit no agradaria. Estem en un món, des de la perspectiva de les idees i el pensament, tan enormement frívol i superficial, majoritàriament, fins i tot, òbviament, els que anem a debats de ràdio, així, fem surfing, mai fem submarinisme. Això, jo quan vull fer submarinisme escric, faig un article o faig un llibre, que és molt més profund, però quan estic en un debat de ràdio és un surfing allò, a la ona, diguem-ne, intentant, diguem-ne, si pots matar dialècticament a l'adversari, no? No és molt més. Però és veritat que el món en el que vivim és un món en el qual costa trobar idees profundes, textos profuns, que et fagin trontollar, que et sacsegin per dintre, etc. Molt sovint aquesta profunditat, també intel·lectual, no només espiritual, la trobo en gent de fe. És a dir, bueno, perquè acostuma a ser gent molt culta, que ha llegit molt, que ha reflexionat molt, que té temps. Per exemple, jo us diré una cosa, que és, quan vaig a Cadaqués, a mi em fa enormement feliç debatre amb el mossèn Jaume, perquè és un home d'una profunditat, diria, intel·lectual extraordinària. I no trobo gaires, quan estic allà, amb els que pugui tenir aquests nivells de profunditat. No? Per tant, i per això acabo, en què, el per què? Perquè era evident. Perquè era evident. I a més perquè els temes del creure o no creure tenen a veure amb els abismes interiors de l'ésser humà i són enormement importants. I a mi m'interessa Déu, fins i tot encara que no m'hi parli, no? M'interessa. I si calia escollir algú amb qui verbalitzar públicament sense esperar que el respongués i que la cosa acabés sent tenir una trajectòria, no? Però home, no se m'acudia ningú millor que ell. És a dir, home, quan penses en algú amb el que voldries tenir un debat que té a veure amb aquestes coses tan fonamentals, jo crec que tenim aquí un mestre, diguem-ne, no? I en què m'ha canviat? No, home, que vaig aprofundir encara més. No he aconseguit que cregui, però tampoc he aconseguit que ell deixi de creure i ni ho he intentat. A ver, yo si Pilar empieza diciendo que hace una chica como tú en un sitio como este, tengo que empezar diciendo que cristiano y democrático es sobre todo el respeto a las minorías. De manera que estigues tranquila. El respeto y la integración. Después, respondiendo a la pregunta, pues dos cosas me parece. Yo creo que el que hayamos tenido, no solamente estas cartas, sino este encuentro, es como un testimonio público de que a pesar de las grandes diferencias, hoy los seres humanos podemos y no solo debemos dialogar e intentar encontrarnos. Aquí cambia mucho de algunas cosas que están en la Biblia, sobre todo en el Antiguo Testamento, que parece que el infiel era nada más que para matarlo, y pues no, nada de eso. También es hijo de Dios y demás. Y en segundo lugar, que el objetivo de estas cartas, como ella ha dicho, no era convertirnos, porque además no se convierte a nadie así. Yo publiqué hace años un libro, no sé si lo conoces, con Ignacio Sotelo, que era Con Dios o sin Dios,
razones del creyente y razones de unas cartas. Lo digo porque después de las recensiones de este libro, el agnóstico se quedó más agnóstico y el cristiano se quedó más cristiano, ¿no? Y eso ha de ser así. Ahora, lo importante es que el cristiano se quede más responsable, honesta y profundamente cristiano, y que el no creyente se encuentre más responsable, honesta y profundamente no creyente, o por lo menos buscador. Esta era, y esto es lo que más cosas de... que podría haber añadido muchos argumentos, claro, pero tú sabes muy bien que el número de palabras es limitado y que en La Vanguardia meten la tijera sin decir nada. Entonces, hay que... Molt bé. Doncs jo afegiria que el tracte que us heu destinat entre tots dos és d'una estimació i respecte molt, molt, molt elogiós, i a la vegada una sinceritat entre tots dos també és molt, molt elogiable. Anem a la primera de les cartes. Hi ha dos cartes escrites per... dos articles, perdó, escrits per la Pilar, dues respostes a cadascun d'aquests articles per part de la consellera de González Faus, i la Pilar també coincidint amb Setmana Santa va publicar un tercer article, en aquest cas el diumenge de Pasqua, i també el comentarem aquí. Tots aquests textos, per cert, estan a la web de Cristina i Justícia, en el blog de Cristina i Justícia, i els podeu, si no, consultar quan vulgueu. Primer dels textos, el llegeixo, l'escriu la Pilar Rahola, i la primera pregunta anirà per la José Ignacio González Faus. Diu això: hace años que descarté llenar con respuestas prefabricadas mis preguntas más hirientes. Prefiero militar en la duda, esa duda que aterriza en los miedos y en las soledades y que no da opción a ningún bálsamo. Pero con independencia de la actitud personal hacia el concepto de Dios, estos días me parecen especialmente bellos para los que gozan de una fe sincera. Gentes que cuando rezan, aman. Y amando, dan algo de luz a los rincones sombríos del mundo. Va para ellos este artículo. Eso es lo que yo pensé y escribo, no que en surfing, sino submarinismo. La pregunta para José Ignacio González Faus. Què et sembla aquesta actitud de la Pilar de militar en la duda que diu, però a la vegada reconeix això que quan rezan, amen i amando dan algo de luz a rincones sombríos del mundo? A ver, militar en la duda es una cosa muy buena. Lo que hay que hacer un poco como los escolásticos es preguntarse en qué clase de duda. Porque hay una... se me ocurre ahora, hay una duda que es ungüento, en el sentido de que te evita estar tan absolutamente convencido de tu verdad que tengas que eliminar al otro. Te suaviza las convicciones, no te las quita, pero te las suaviza y te hace pensar que a lo mejor no le he dicho todo, a lo mejor aunque esto sea verdad, aún le caben aquí otros aspectos, otros matices. A mí me gusta decir, en la vida del espíritu no hay mentiras, sino que la falsedad es una dosis equivocada de verdad. Entonces, bueno, pues es la duda que hace un cuento, evita los fundamentalismos, las violencias, etcétera, etcétera. Hay otra duda que diríamos que es columpio, y es la duda cómoda. Hoy estoy aquí, mañana estoy allá, y aquí y allá, y no sé, y esta no sería buena. Y hay una duda última que la podemos llamar aguijón, porque es la duda que te hace buscar. No es la duda sobre algo que no te interesa. Si hay un planeta habitado a miles de años de luz de aquí, a mí me interesa poco. Puedo estar dudando un día, decir, hombre, pues sí, porque parece, porque la vida, porque tanto... Bueno, no, es una duda sobre algo que te interesa. Y sobre todo porque la fe no es un conocimiento. Está muy bien eso, muy bien está, lo mejor que te salió, de que cuando rezan aman. No solo cuando rezan aman, sino cuando creen aman. Y si tú estás en la duda de si el otro o la otra te quiere o no te quiere, esa duda es un aguijón. Yo, ahora ya con los años que tengo, ya no me da vergüenza decirlo, yo he pasado experiencias de enamoramiento antes y después de entrar en la compañía. Y saber si la otra significaba yo algo para ella, pues es un aguijón importante. Y entonces esa es una duda que te mueve, que te hace buscar. Muy distinta de la duda columpio, ¿no? Por tanto, digamos, la duda ungüento, la duda columpio y la duda aguijón. Pilar, des del teu punt de vista, no sé si volies comentar alguna cosa del que ha dit, i si no, també tinc una pregunta per tu, però ataca primer, si vols. No, a veure, potser el que és un bon lloc per dir que en el meu cas no creure no és una vocació, és que no puc.
em pesa moltíssim. Ho dic perquè a mi m'agradaria creure, jo crec que em resultaria bastant més còmode, sobretot quan m'enfronto al que abans en deia els abismes interiors, és a dir, jo per exemple, que sóc una vitalista convençuda, nego profundament el concepte de la mort. La mort em fa ràbia, la mort m'emprenya, la mort em repugna. I aleshores quan la tinc a prop perquè algun ésser que estimo pot quedar, diguem-ne, tocat per ella i noto el seu alè perquè hi ha una malaltia greu o el que sigui, estic convençuda que ser creient m'ajudaria, no? I en canvi tinc una ràbia que és una ràbia sense matisos davant de la mort perquè no la suporto, no? Tinc, per exemple, uns pares que ja tenen una certa edat, estan fantàstics i ens duraran, arribarem al 100, però quan alguna vegada penso que ja tenen una edat, bueno, m'enfado amb el món, m'enfado. I per tant, és veritat que jo no he fet res per no creure. De fet, sóc d'una família catòlica, família catòlica d'aquest estil, diguem-ne, de reflexió i de transcendència i de que les coses tenen un sentit, no? I aquelles famílies típiques que diuen, no, jo amb els capellans no crec, però amb Déu, després han cregut amb molts capellans, però capellans en molt sentit. No he fet res, només és que sóc una racionalista potser tràgica, que aquelles coses que no puc explicar-me prefereixo desar-les en el calaix però no les contesto. És a dir, quan jo dic milito en el dubte, no és que milito en el dubte de Déu, sinó que milito en el dubte d'aquelles coses que no conec, però no les explico, no em faig... I si jo decidís creure en Déu, em faria trampes al solitari. És a dir, buscaria un ungüent, buscaria alguna cosa, un bàlsam que m'acoronés les pors i els abismes i els desconcerts. I jo prefereixo viure en el desconcert més profund i en la por fins i tot, que no en un concepte que per mi és incomprensible. Ara, quan veig aquest concepte reflectit en gent que m'impressiona, l'entenc una mica. Per això escrivia això, va pels que estimant Déu, que pels creient en Déu estimen, no? Clar, jo aquest senyor que el trobo brillant en les seves reflexions i a més dedicat als altres, i tot això el mou, entenc, una idea de Déu, a mi em fa trontollar. És a dir, no estic parlant... No, és una concepció de la creença profunda que té a veure amb la transcendència. O jo no he arribat a fer prou submarinisme, o les meves incerteses són tan fortes que no hi vaig. Ara, no creure jo en Déu no m'implica que no, de tant en tant no el vegi. O sigui, de tant en tant el veig. Hi ha gent que dius, aquí l'he vist. El que passa és que a mi no em parla. I això que fa trontollar no et faria, en un moment donat, pregunto, passar d'aquestes respostes prefabricades a tenir respostes creïbles i que poguessis, o tu, o podies arribar a entendre que altra gent que és no creient, que milita en el dubte, com dius, pugui un dia creure? Podria passar també amb tu, això? Mira, una vegada, sabeu que jo també tinc molta amistat amb molta gent del judaïsme i especialment he tingut converses profundes amb molts rabins, que també són un tipus de persones que acostumen a tenir molta transcendència i molta cultura. He de dir que més a fora de Catalunya que no pas aquí potser et mous en altres ambients, però he tingut ocasions diverses de parlar. I recordo que un rabí em va dir una vegada, que em va dir aquesta frase que després jo la vaig fer servir en una conversa amb el Mas que va sortir en un llibre, perquè em va colpir, em va dir, una mica de ciència t'allunya de Déu, molta ciència t'apropa a Déu. No? I em va quedar, ho vaig trobar extraordinària, però no m'ha servit, és a dir... clar, potser perquè estic massa marcada, i no sé si m'entendreu, pels déus humans que s'han anat creant, no? I a vegades a mi m'emprenyen aquests déus que són semblants a l'ésser humà, perquè a vegades l'ésser humà no m'agrada. Demà faig un article que em sembla que aquest no t'agradarà probablement, perquè demà estic enfadada. Demà parlo d'aquest bèstia de Cleveland, d'aquests bèsties de Cleveland, que han tingut segrestades 3 noies durant 10 anys. Clar, jo no veig ànima humana aquí, jo veig el mal pur, com l'he vist als camps d'extermini, jo veig el mal pur. I aleshores, i ara permeten que faci la pregunta, en el llit de 3 nenes violades durant 10 anys,
violentades de manera brutal, segrestades, obligades a abortar els fills que han tingut, on està Déu? No sé si conoces la historia que cuenta un judío, Elie Wiesel, del campo de concentración de Auschwitz, cuando ahorcaron a Dios. Y he conegut a Elie Wiesel. Ah, sí. Oh, enhorabuena. Pero bueno, entonces la anécdota es muy conocida, no hace falta que... gritaba, ¿dónde está Dios? ¿Dónde está Dios? Dice, y una voz dentro de mí contestó, está ahí colgado de una horca. Esto puede ser una frase literaria bonita y no resuelve el problema, porque aquí entramos en el punto central de la fe, que es el problema del mal. Precisamente aquí vienen aquellas, no sé cómo has dicho tú antes, aquellos abismos interiores. El creyente también tiene los abismos interiores, porque el creyente, y esto el Antiguo Testamento y el Nuevo lo muestran, Dios mío, ¿por qué me has abandonado? Que aquel que confesamos como la presencia más total y absoluta de Dios llegara a decir, Dios mío, ¿por qué me has abandonado?, indica que el creyente lo tiene que decir muchas veces también, con voz más grande o con voz más chiquita. Y no era que era recitado un salmo y porque lo decía el salmo, no, no. Era una experiencia profunda de abandono. Entonces, quizá la única... El mal no tiene respuesta. El libro de Job en la Biblia es un libro dedicado, un libro realmente con muchas cosas geniales, dedicado al problema del mal, y allí al final respuesta no hay. Queda en el misterio, somos demasiado pequeños para juzgar, pero en cambio hay un par de mensajes interesantes. De Job, que ha estado quejándose todo el tiempo y diciendo que yo esto no me lo merezco, Yahvé al final, en el discurso final, dice, mi siervo Job ha hablado bien de mí. Y los amigos de Job, que han estado todo el tiempo tratando de defender a Dios, que en el fondo era defender sus seguridades, y como no tenía otro argumento, le dicen, tú sufres porque Dios te castiga, porque Dios es justo, porque si no, se nos hunde la barraca, ¿no? Y Yahvé dice, estos tres han hablado muy mal de mí. O sea, que es más importante defender al sufriente, aunque tengas que encararte con Dios y decirle por qué me has abandonado, que no defender a Dios olvidándote del sufrimiento. Esto es la primera cosa que podemos decir. No es una respuesta, pero cambia un poco el planteamiento. La segunda cosa, si se puede decir que Dios estaba en aquellos colgados de la horca, es de alguna manera porque Dios estuvo en Jesús cuando parecía que no estaba, cuando el mismo Jesús decía, ¿por qué me has abandonado? Y a pesar de todo, desde allí, desde el abandono, Él tiene el valor de decir, Padre, en tus manos pongo mi espíritu, y da ese salto, que es un auténtico salto en el vacío, que yo a veces un poco retóricamente digo, si hay algún momento sublime en la historia ha sido este, en el que toda la vida de Jesús desautorizada, pues Jesús la recupera, Padre, en tus manos pongo mi espíritu. Entonces esto tampoco resuelve el problema, pero lo cambia, nos podemos irritar con Dios, ¿por qué te has metido nos has metido en esta historia que de tanto respetar nuestra libertad prefieres soportar el mal que hacemos e identificarte con las víctimas que no quitarnos del medio? Qué bien hubiese estado que el atentado contra Hitler, aquel que falló, no hubiese fallado, ¿verdad? Pero va y falló, y que le costaba. Y finalmente, lo que abre una espita de esperanza, aquello que te decía de las grietas, ni el creyente ni el no creyente tienen respuesta al problema del mal. Lo han de soportar los dos. Pero el creyente puede decir, si Dios existe, el mal tiene solución, porque Dios es el antimal, aunque a veces no lo parezca. Y a partir de aquí, pues queda una esperanza abierta que aún sin creer puede que uno diga, bueno, esto no puede quedar así, esto se ha de arreglar. Y estas niñas que tú comentarás mañana y todos los que murieron en Auschwitz y todos los que... pues estos han de ser reivindicados. Y esa esperanza última que la decía el gran agnóstico, precisamente, el Horkheimer, el Max Horkheimer, el judío, este filósofo de la Escuela de Frankfurt, si no conseguimos o pensamos desde una reivindicación de las víctimas, todo pensamiento se queda corto. Bueno, entonces, el problema lo hemos de soportar unos y otros, y yo expongo nada más porque para mí Dios me hace soportable el problema. Pero las horas de uno es un concepto muy vanitós. És a dir, molt bonic, és a dir, a vegades tinc la impressió, clar, quan veig persones creients
que ser creyentes els fa millor persones, el que diré ara ja no té tant sentit, perquè aleshores m'és igual. És a dir, el fet és que són millors persones. O sigui, si el camí cap a Déu et fa millor persona, a mi em va bé. Ja em va bé, eh? I, potser, i per això hi pot haver aquestes cartes. Perdona que t'estan trencant el guió. Ah. Per això hi ha aquestes cartes, perquè, perquè hi ha un procés. Jo conec molta gent i estimo molta gent que Déu els ha fet millors. Després, a mi hi ha els que Déu els fa pitjors, però aquests són una altra història, eh? I per tant, en conseqüència, el que diré potser no té molt sentit, o sigui, m'és igual com neix. Però explica'm una cosa. Ara et faré la pregunta més tonta de totes. Què caram és la fe? És a dir, quan tu ara m'estaves dient què caram és la fe? Quan ara tu m'estaves dient hi ha un moment en què Jesús posa les mans en la idea de Déu. Però punyeta, això pot ser molt boig. És a dir, què és decidir que creus en una cosa que no veus, no sents, i si la sents a lo millor és una invenció teva, potser és la millor persona perquè tu t'has inventat un cos argumental, i si la biologia és tan bèstia com el que és, i si és viure o morir, i si els éssers humans no som tan importants, per què som tan importants, per què Déu ha de semblar-nos, i si s'assembla a un animal noble, d'aquells que matem i massacrem, som tan importants, som els creadors del bé però també del mal. Som els éssers vius més depredadors del planeta. A vegades no crec en l'ésser humà i per tant tampoc en les seves grans idees. A vegades em molesta profundament. A vegades penso que som un error de la naturalesa que un dia es manarà. Per tant, estimat, què caram és la fe? Primer, comencem per la fe en l'ésser humà. Endavant. Camí en la peste, la novela aquella que termina diciendo: he escrito este libro para dar testimonio de que en el hombre hay más cosas dignas de admiración que de respeto. Aquí hay... Per bé que em sembla que, si no m'equivoco, avui clos, diu que l'infern són els altres. Sí, però això és Sartre. Sartre, certament. Sí, és Sartre. I de Sartre també podíem parlar en un altre sentit, perquè al final de la seva vida... A mi no m'agrada, perquè li agradava el Pol Pot i llavors ja no... I és tan... Bueno, efectivamente, el primer problema de la fe és: ¿podemos creer en el hombre o no podemos creer en el hombre? La maldad que cabe en el hombre realmente es increíble, insospechada. Y me alegra mucho, y mañana leeré con mucho gusto tu columna y seguro que me gustará, porque sí. Pero por otro lado, las posibilidades de bondad y de cosas admirables que caben en el ser humano también son para quedarte anonadados. Y ya el problema de la fe comienza aquí abajo: ¿creo o no creo en el hombre? La fe cristiana dice: Dios ha creído en los hombres a pesar de todo. A pesar de que tú que lees la Biblia recordarás que el capítulo primero del Génesis acaba diciendo: vio Dios todo lo que había hecho y era muy bueno. Pero solo cinco capítulos después, no mucho más lejos, se arrepintió Dios de haber creado al mundo. No tiene sentido meterse en la psicología de Dios, pero sí meterse qué experiencia tuvo que tener, porque además son frases del mismo autor. El Génesis pertenece a cuatro autores distintos, pero ahí son frases del mismo autor. ¿Qué experiencia tuvo que tener aquel hombre para...? Bueno, si vivimos un poco profundamente, estaremos constantemente enfrentados con esta experiencia. Entonces, ¿qué caramba es la fe? La fe no es una aserción intelectual de algo, que esto es una deficiencia de nuestro lenguaje, porque esta mañana precisamente estaba explicando el credo en una clase, y si tradujéramos bien, no tendríamos que decir creo en, sino creo hacia. Es un movimiento dinámico, que es un movimiento de confianza. ¿Qué caramba es la fe? Una confianza en que al final acabará triunfando el bien y los verdugos no tendrán la última palabra de la historia sobre las víctimas. Es una confianza arriesgada, porque claro, nos puede salir mal. A mí gente que hay aquí presente me ha dicho: nos moriremos y luego no habrá nada. Como aquella que aquí en el Besós. Una... Per tant, la fe és un pla de pensions. No, esto ya entra un poquito... Pero fíjate, no. La fe es un riesgo, más que un plan de pensiones, es un riesgo. O en todo caso, sería un plan de pensiones que no acabas de saber bien si lo haces con Bankia o con quién lo hace.
Bueno, las pensiones actuales tampoco son. Tampoc. Pero no, quería contar que a una señora, alguien que está aquí presente y que da clases de religión en el Besós a gitanos, pues un día le viene una gitana, así una chavala de 15 años, jo, Pilar, dice, es que si luego no hay nada. Y venga, mira, Pilar, es que si luego no hay nada. Y mira, es que si luego no hay nada. Y encima tu virgen. Esto es del año 2012, aquí en Barcelona, ¿no? Entonces, evidentemente que la fe es un riesgo. Lo que pasa es que, a mí por lo menos, personalmente, correr este riesgo me da la capacidad de apostar, porque decir sí, como las víctimas acabarán siendo reivindicadas, yo trabajo aquí con todos los que sean víctimas y procuraré. Y entonces, si vale la comparación, yo como creyente me siento con la fe, que es un castillo de naipes, y se me puede caer cualquier día, ¿eh? Porque gente que también está por aquí me ha dicho, luego no habrá nada eso. Y yo le he dicho, bueno, pues ya haremos una manifestación de muertos, ¿qué le vamos a hacer? Es un castillo de naipes. Y con mucho cuidado, el castillo de naipes y las cartas están bien colocadas, se me sostiene. En el otro lado, tengo un castillo que no están las cartas bien colocadas y se me hunde, me falta fundamento. Y esta es la razón por la que yo he puesto. Aquí habría de entrar también otro punto que para mí es muy fundamental y por esto lo digo, que es que yo no habría llegado hasta aquí sin el encuentro con Jesús, el seguimiento de Jesús, lo que dicen los evangelios y todo lo que para mí, que he sido profesor de cristología, pues significa la figura de Jesucristo, ¿no? Pero bueno. Pero la figura de Crist és reivindicable com a figura religiosa, però també com a figura social. És a dir, a mi Crist m'interessa com a líder civil, m'interessa com a persona que estructura un pensament que serveix 2.000 anys després per explicar el món. És a dir, no, no, és a dir, jo mentre estava escoltant te pensava, tu series igual sense creure en Déu. És a dir, et continuarien preocupant els pobres, els discriminats, els febles, i segurament hi dedicaries la vida. No serà que Déu ha estat una excusa per ser bona persona? Yo, sinceramente, en lo que nadie se conoce a sí mismo, y a lo mejor los demás nos conocen mejor, pero dudo de que yo sería igual sin creer en Dios. ¿Sí? Sí, en lo que ha sido mi trayectoria. Y con la dosis de duda con que los humanos, cuando hablamos de uno mismo, tenemos que tener, ¿eh? Yo, es decir, también es verdad que aquí hay dos caminos. Hay gente que se ha dado la solidaridad y acaba encontrando a Dios. Hay gente que no ha encontrado a Dios pero se ha dado la solidaridad. Hay gente que ha encontrado a Dios y a partir de aquí se ha dado la solidaridad, ¿eh? Sí. La solidaridad. Y yo creo que este sería mi caso. Porque la verdad es que, bueno, eso que llamábamos antes tentaciones, y que nos íbamos, las tentaciones y los atractivos, los embrollos de la maldad, y están muy metidos en este mundo como para que uno diga, no sé cómo me escapa yo de esto. Lo cual no quiere decir que todos hayan de hacer lo mismo y tengan que tener el mismo argumento, porque como te decía, los caminos son varios. No sé si conoces a una gran judía que es Etty Hillesum. No. ¿No? Pues te regalaré... Es una muchacha judía cuyo diario está titulado, está publicado en Anthropos con el título Una vida conmocionada. Y es un diario, no sé si me alargo yo mucho, córtame porque me sabe mal si quito aquí, no, pero un diario que empieza como el de cualquier niña pija de hoy, que la primera página es a ver si se acuesta con el psiquiatra, la segunda es que sus padres son... Eso es muy judío, sí. La segunda es que sus padres no se entienden ni con él ni con ella. La tercera, que tiene anorexia. La cuarta, que tiene bulimia. Bueno, un desastre de aquellos. Y con la ayuda de un psiquiatra, de este mismo psiquiatra, que era un hombre muy buscador, pues se produce una recomposición de ella. El sábado tengo que dar una charla y estoy pensando a ver qué diré sobre ella. Pero yo creo que el proceso de esta es, primero, comprende que se puede recomponer y que ella sola no puede. Encuentra en Dios la ayuda, se recompone y a partir de ahí es cuando se vuelve solidaria. Y un diario que en la primera página te dice, a mí esto del sionismo importa un comino porque el socialismo me ha hecho universal, tal y cual, en el momento en que ella tiene una oportunidad para escaparse y no ir a Auschwitz, dice, no, yo con mi pueblo. Y fue allí, y bueno, murió en Auschwitz a los 29 años. Es un libro bonito, prescindiendo ahora del tema de la fe, porque la chavala tenía una capacidad de introspección increíble. Y en cada observación que se hace sobre sí misma y yo no sé si me quiero acortar con esto, yo lo que quiero ser la única para él. Cosas de este tipo de repente entra en su inconsciente y bueno, pues por lo menos por lo que enseña de autoconocimiento y de autoexamen,
aparte de que realmente escribe muy bien, porque parece mentira un diario bonito. Bueno, creo que te lo recomiendo muy de veras. Vale, vale. Y a cambio de eso yo leeré el embut. ¡Ah! El carrer de l'embut. El carrer de l'embut. I la potser podries parlar de la figura de Jesús, des del teu punt de vista? Com, què t'aporta, què no t'aporta? A veure, globalment, òbviament, el Nou Testament és molt més interessant. Jo tinc un problema amb el Nou Testament, que és el tema femení. El tema de la dona és un tema complicat, eh? És més, quan parleu de les creences i de la fe, sempre m'imagino que Déu hauria de ser dona. Vull dir, i segurament negra i de zona conflictiva. És a dir, si hagués de tenir alguna imatge Déu, no pot ser masculina, perdoneu, que és un sexe fort, no? Ha de ser femenina i... Però bé, és evident que la discriminació de la dona en totes les religions ve d'unes societats patriarcals i seria un altre debat i no, tampoc és el que crec que hem de fer aquí. Però sí que és un fet que més enllà d'algunes coses, la figura de Jesús té a veure amb el... Hi hauria qui em diria, clar, és una figura reivindicada per gent molt estranya. O sigui, el Chávez deia que era la reencarnació de Jesús i clar, tu sents això i dius... El Chávez, me voy, no. Però sí que és veritat que quan tu llegeixes amb tranquil·litat i sobretot amb mirada profunda el Nou Testament, et trobes moltes respostes a la teva vida quotidiana. I certament és una lectura que et fa millor, perquè et recorda valors que són profuns, et recorda el concepte de col·lectiu, de que l'ésser humà no va sol per la vida, que forma part d'un conjunt de persones, que l'altre, que el proisme és important, que són fonamentals les coses que tenen a veure amb els valors i no les que tenen a veure amb la mercaderia, no? Diguem-ne. És a dir, et retorna la lectura del Nou Testament. Jo que tinc una vida atzarosa i molt pública i si em permeten, i queda malament dir-ho, fins i tot molt exitosa, també és una vida molt vanitosa. Una vida que pot arribar a ser molt superficial. Per sort jo tinc a casa meva arrels que m'aterren a terra, no? Tinc tres fills, dos d'ells adoptats, he viscut amb ells una trajectòria d'amor i de lluita per la vida extraordinària i això és un cabdal que a mi em fa aterrar. O sigui, jo em torno una mica tonta perquè m'han dit guapa dos vegades, quan arribo a casa això baixa. Perquè recordes que el que és important és el menjador de casa teva, no les quatre tonteries que et puguin dir a fora. No? Jesús això ho té. Aquest fer-te humil quan t'estàs anant, aquest recordar que formes part dels altres quan et tornes molt individual, aquest recordar que al final l'amor ho arregla tot. Jo us posaré... I això sí que... Mira, si Déu existeix, té la cara de la meva filla. La meva filla petita va néixer amb una mare musulmana violada per un rus a una zona del Baix Kurdistan, que és una república de la Sibèria més enllà dels Urals, fronterera amb el Kazakhstan. Ella va néixer a pocs quilòmetres de la frontera del Kazakhstan. Un dia i una miqueta més de vida la van abandonar en un hospital. La seva mare, la seva àvia, va amagar la seva mare que havia quedat embastat durant tot l'embaràs, fent veure que visitava uns familiars llunyans. Van viure com van poder, van sobreviure com van poder, perquè ningú sabés en el seu poble que la nena havia estat embastat. Perquè com a musulmana, òbviament hauria estat, a més hi ha un procés d'islamització molt dur allà, hauria estat un problema. La va abandonar en un dia de vida i quan jo la vaig conèixer, l'Ada tenia pneumònia. En 18 mesos de vida havia tingut una hepatitis, tres bronquitis, la pneumònia, salmonelosi i va venir a casa amb sarna. Quan la vam conèixer en 18 mesos no aguantava el cap, perquè com que ningú l'agafava no se'ls desenvolupa el múscul del coll i llavors estava sempre així. Tenia obsessió per les sabates perquè mai s'havia posat una sabata. I recordo que amb dos anyets, quan encara no parlava res intel·ligible, s'aturava a les botigues de sabates i es posava a cridar i et deia que volia sabates. No? Per què deia que té la cara de Déu? Perquè un dia estàvem a casa, això si m'emociona no feu cas, estàvem a casa i jo inconscientment vaig agafar un petit suís. Aquella cosa, a la vida, al primer món,
fem coses que no sabem que són importants. A casa meva sempre hi ha hagut petits ulls perquè és una cosa petitona, molt bona, i que als nens els agrada força. I la nena havia acabat de menjar, una nena que no tocava el menjar, quan li portaves menjar posava les mans enrere i obria la boca. Però a poc això també ho vam anar guanyant. Ara us diré per què explico això, no? I per què ho lligo en Jesús. Un dia vaig agafar un petit suís i vaig dir, calla, tinc petit suís. I li vaig portar. I era un diumenge al matí, migdia, acabàvem de dinar. I la primera cullerada del petit suís d'una nena que només havia menjat farines, que estava embotida de les farines, que quan li vam donar la primera proteïna amb uns petitos bledines, el fetge li va fer una reacció i es va omplir de grans, i vam haver de donar-li menjar com si fos un bebè i a poc anar creixent la cosa proteïnica. No havia menjat mai un petit suís. I ella, que és asiàtica, per tant té els ulls emmetllats, se li van posar rodons i vaig veure la cara de la felicitat i vaig saber el que era un petit suís en algú que mai no havia menjat. I aquella nena que va impressionar-se amb aquell petit suís es va anar relaxant, va deixar-se estimar i al final va ser una nena feliç i ara és una nena, evidentment, hipermimada i una mica pija. I el meu fill, que va venir a casa amb maltractaments, vaig trigar 3 mesos en donar-li el primer petó. Perquè quan m'apropava, com que havia estat també amb 18 o 19 mesos, havia estat maltractat, cridava i es posava a terra i xisclava i no el podíem tocar i ho feia tot solet. Es vestia, es rentava, menjava i a les nits, allò de la música i les feres, jo canto com una calàndria però funcionava, a les nits li cantava una cançó i el podia tocar. I un dia no vaig xisclar i va acceptar el petó. Després va ser pesadíssim perquè em volia tot el dia, no? Jesús t'ensenya una cosa fonamental. L'amor vens. Vens. És a dir, això sí que està... Aquí sí que no tenim... Jo no tinc discussió. Jo no sóc psicòloga, no sóc assistent social, no sabia què fer amb aquell nen que cridava al terra, no sabia què fer amb aquella nena que no aguantava el cap, però, ostres, la vaig estimar. I l'amor va guanyar. I ara som una família que funciona, que va per la vida, que som una pinya, som una xarxa de protecció. Els meus fills saben que si pugen i pugen i cauen, allà hi serem, perquè ens estimem. I jo crec que el llenguatge fonamental o l'aprenentatge fonamental que Jesús dona a la humanitat com a líder ja social, ja no només religiós, és que estimar-se funciona. Això de l'amor està bé. Pues ya está. ¿Qué más os puedo decir? El amor tendrá la última palabra. Si creemos esto, pero es que esto es una fe muy grande. No, bueno, pero es mi hija. Esto es una fe muy grande y mucha gente que va por ahí te dirá, el amor es siempre el siempre vencido, el siempre derrotado, el siempre o lo falsificamos, todo lo que sea, ¿no? Pero está muy bien dicho que este puede ser el resumen de Jesús. Lo único que desde mi cristianismo yo añadiría, bueno, y el resumen de Jesús lo tienes en Mateo 25. Tuve hambre y me diste de comer, tú sé, y algún día pues a ti te dirán, fui una niña que no sabía y me hiciste mujer, o fui un niño que no dejaba acercarse, y te lo dirán algún día. Pilar, no hace falta. Te lo dirán. No. Y entonces te sorprenderás. Pero ¿por qué dice Jesús eso y por qué tiene esta seguridad de que el amor? Porque hay un título de un libro que a mí me gusta mucho. Jesús fue el hombre que evangelizó, es decir, que convirtió a Dios en buena noticia. De Dios, con nuestra razón, podemos llegar a barruntar, pues que quizás sí, lo que Eugenio Trías decía, la razón fronteriza, toco unos límites allí, que tal y cual. Después, los científicos, unos dirán que la ciencia dice que no, otros dicen que la ciencia dice que sí. Y ahora corre por ahí el libro ese del Anthony Flew, el gran ateo de antes que ahora se ha convertido, y da unos argumentos que, hombre, están bien. Bueno, yo no sé, en ciencia yo no sé, dice
que él siempre decía que la vida podía nacer por azar, pero esas cosas que hacen, ahora me estoy distrayendo mucho, pero es que es divertido, esas cosas que solo se les ocurren a los norteamericanos de poner a un mono delante de una máquina de escribir de un ordenador y luego imprimir todo lo que habían escrito. Y venga, y venga, y venga, dice, ni una sola palabra. Ni siquiera palabras monosílabas, como en inglés el y el I, porque tenían que tener un espacio antes y uno después. A partir de aquí se hicieron unos cálculos de que para que un mono, así tecleando, escribiera un soneto de Shakespeare, hacía falta 10 elevado a 300, a 260. Y luego te dicen, los científicos han contado las partículas que hay en todo el universo, que es 10 elevado a 80. Por tanto, hay una distancia enorme. Yo no sé si esto prueba o no prueba. No, no, no. No, no, es que no iba a llegar ahí. A dónde iba a llegar es a decir, Dios puede ser razonable, tanto como en negarlo, desde el punto de vista filosófico. Pero con esto no nos quedamos, puede que haya alguien allá y que yo no tenga ninguna relación con él. El problema no es si Dios existe, si Dios tiene alguna relación conmigo. Y Jesús lo que hace es convertir a ese misterio que quizás está detrás en buena noticia. Porque incluso en el campo religioso, el famoso libro de Rudolf Otto, Lo Santo, pues dice aquí, el misterio es fascinante y tremendo. Seduce y da miedo. Y Jesús no dice nada de eso. El misterio es acogedor. Y porque el misterio es acogedor, la vida de Jesús es una acogida. Y acogida a todo el que sufre. Y por eso está donde está, y está al lado de quien está, etcétera, etcétera. Es decir, simplemente decir, a la preciosidad que tú has dicho, mi fe le pone un fundamento bien bonito. Sí, m'agrada molt la idea de convertir Déu en una bona notícia, però a vegades és una mala notícia. Sí. A veure, primer comencem amb el mico. La veritat és que perquè jo fes una sinfonia de Beethoven també caldria elevar-ho al 400, eh? I m'imagino uns quants éssers humans que no sé si el mono no els hi podria donar alguna lliçó. En qualsevol cas, segur que el llenguatge de l'amor el mono també el té. Veig jo que soc molt animalista i quan veig els animals com estimen, com es cuiden, aquí també hi veig el teu Déu, diguem-ne. Però, a veure, clar, jo tinc un problema, un dels molts problemes que tinc amb la idea de Déu, és que si Déu és una bona notícia, també pot ser una mala notícia. I com és possible, o sigui, a veure si ho explico bé, el dilema mental o racional que intento fer. Per què quan Déu és una mala notícia és una creació dels homes i quan és una bona notícia no és una creació dels homes? És a dir, quan un pobre xicot d'un poble perdut de Somàlia es posa una bomba i mata un altre en nom de Déu, creu que està fent un acte de fe. Però és evident que allò és una maldat, que el destrueix i que mata. Per tant, estem parlant del mal. Si més no, la idea que li han ficat a ell és el mal pur. Allò és evident que no pot ser una idea de Déu, ha de ser una idea de la maldat humana. Però aleshores, per què la idea bona sí que és de Déu? Perquè no és també la llum pròpia de l'ésser humà. Si és el yin i el yang, si som el bé i el mal, si som capaços de ser Beethoven i Hitler, per què no tot serà això? Perdó, Déu serà això. El yin fa un Déu lluminós i t'il·lumina, i el yang fa un Déu malvat i mata gent. Com ho fem, això? Bueno, habría, sí, dos hipótesis. La una, se puede decir la hipótesis maniquea, Dios es bueno y malo, o hay un Dios bueno y un Dios malo, que lo único que pasa es que entonces, bueno, crea unas divisiones impresionantes, porque cada uno se cree que el Dios bueno es el suyo y el malo es el del otro. Ya en fatal, ¿no? Y la otra, caer en la cuenta de que los seres humanos, tan guapos que somos y tanto que nos queremos, pero tenemos una capacidad de estropear todo lo que tocamos, hasta lo más bonito, que realmente es un poco llamativo. Y entonces la pregunta, ¿no habremos estropeado a Dios? Es una pregunta que nos la debemos hacer. Y de hecho, por ejemplo, en el tema de la religión y en el caso concreto del cristianismo, la fe es una confianza. La gran tentación de la fe es convertir la confianza en seguridad. En dogma, per tant. ¿En seguridad? Bueno,
Es decir, porque una de las cosas que a mí me inquieta más, yo que soy muy libertaria en el pensamiento, me inquieta mucho el dogma. Es decir, puedo entender el concepto de confianza. Escolta'm, establim una complicidad, una confianza. Me agrada mucho aquella idea que deies, es una capa. Pero cuando me hablan del dogma de fe, me pongo nerviosa. Porque entonces ya no hay dubte. Pero tú tienes unas convicciones fuertísimas, ¿eh? Y serias, bien asentadas. Sí. Entonces, el dogma no es nada más que... pero esto, después volveré a lo de antes. Cuando decimos un dogma, porque me acuerdo ahora un jesuita, padre Stelling, que tuvo una larga conversación una vez con Ingmar Bergman, el director de cine. Sí, sí. Sí, y Ingmar Bergman le decía, es que yo, en la época que estuvo más cerca de Dios, cuando filmó El manantial de la doncella, es que yo creería y... Pero los dogmas, y entonces el Stelling le contó, oiga, un dogma es nada más decir Dios es bueno, un dogma es decir Dios nos ama. Es decir, nuestras actitudes, tú misma has dicho, en mi niña está Dios. Lo has dicho de una manera así, pero quiere decir, hay algo ahí que es una seguridad total. Te ilumina. Te ilumina. Bueno, a pesar de todo, y no te lo deseo de ninguna manera, pero tu niña o cualquier otra, siempre que uno hace un niño es una promesa, y cuántos niños después se estropean. Porque yo conozco gente aquí también, con niños adoptados, que luego la generosidad de los padres pues ha sido mal pagada muchas veces, pues mira que... Bueno, hay hijos no adoptados que también... También, no, sí. Por supuesto, no lo decía porque fuese un adoptado, sino porque ha dicho, un niño es una promesa y luego a lo mejor pues la promesa te puede fallar. Entonces, dejemos ahora lo del dogma, que quiere decir, toda confianza, y cuanto más grande es, se apoya en unas seguridades. Tú escribiste un día una de las columnas más bonitas que has escrito, me parece a mí, dedicada a tu marido, que estabas lejos, que no sé qué, preciosa. Bueno, pues allí decías unas verdades que son dogmas, porque tú eres esto, porque tú eres aquello. Algo de eso. La fe se apoya, la fe tiene, o la confianza, necesita la capacidad de formularse en algo. Nos podremos equivocar, la quiero porque es muy buena, o la quiero porque es muy santa, y a lo mejor no lo es, pero se expresa con algún tipo de formulaciones, y estos serían los dogmas. Otra cosa es, pero no es este el momento, todo el tinglado dogmático que hemos montado los cristianos, pues cómo muestra eso, o que hay que, si hay que quitar algo de aquí, o cómo hay que conducirlo. Yo ahora, si algún día publico otro libro, va a ser precisamente un comentario al credo, para hacer a la gente que lo recita en misa sin entender nada, ni sin saber lo que está diciendo, pues... que se den cuenta de que decir creo es estoy contrayendo un compromiso gordo, un compromiso que tiene cierta unidad y tal y cual. Y también, por acabar con esto de los dogmas, el Vaticano II dijo muy claramente que entre los dogmas o las verdades de fe hay una jerarquía. Y jerarquía quiere decir, hay algo que es central cuando la piedra cae en el lago y el primer golpe, y luego aquellos círculos concéntricos que van quedando. A veces, en una iglesia un poco deformada y en un cristianismo... necesitado de no sé, de seguridades y de eso, las verdades que estaban más allá en el último círculo las hemos puesto en el centro y hemos deformado mucho. Pero cerrando lo de los dogmas, ya no me acuerdo dónde estaba, como a ver el chiste, pero bueno, volveré a Jesús. Jesús hizo lo que hizo desde la seguridad de que podíamos llamar a Dios con la palabra Abba, que convendrá explicar un poco más, para no... Abba es una palabra hebrea, hebreo ab, es con un sufijo que no es simplemente posesivo, es de gran confianza, de gran cercanía, y que, según está estudiado, nadie se había atrevido a dirigirse a Dios de esta manera. Y Jesús no solo se dirige, y en el Nuevo Testamento lo encontrarás a veces en arameo, Abba, sino que nos dice que a nosotros que podemos dirigirnos de esta manera. Hay que prescindir aquí, porque Abba lo único que quiere decir es una cercanía confiable, amorosa y originante. Y por tanto, igual sería Abba que Imá, que sería la Amá. No hay que prescindir aquí del género. Si en aquella época se pone el acento más en el padre, es simplemente porque las ciencias de la época decían que el óvulo no existe y que la mujer no era más que una tierra, y por tanto toda la fuente de la vida estaba en... Y por eso el padre parece que tenía más importante, porque era el autor de la vida. Hoy esto no tiene ningún sentido, y hoy tanto da llamar a Dios padre como madre, y yo le llamo muchas veces, o rezo muchas veces, imaginándome a Dios como madre, porque hay momentos en que lo necesito más como madre. Prescindiendo ahora de la cuestión de género, que siempre sale, Jesús nos dijo que Dios es una cercanía al que podemos dirigirnos con la palabra de más cariño, de más confianza. Y a partir de aquí es como construyó nuestras vidas.
Y un detalle que también vale la pena, porque es verdad que en el Nuevo Testamento hay alguna frase, no todo él, pero alguna frase que podía sonar a tristemente misógina, que esto ya no lo sé, pero hay teorías hay para todos, que dice que si son añadidos en unas cartas de Pablo por gente precisamente que no aceptaba, porque sí que es verdad que el mensaje paulino sobre la mujer, o el mensaje mejor... Espera, el mensaje del cristianismo primero sobre la mujer en la sociedad griega fue escandaloso. Decir que en Cristo Jesús no hay varón ni mujer, eso no se aceptaba. Y los que dicen que el varón es superior a la mujer son Aristóteles y Platón y todos esos. O sea, que la cosa no viene solamente de... Y entonces, no, cuento esto porque si algo tiene de bueno la investigación histórica, que a muchos los hace tronto ya, ¡ay, esto no es histórico! ¿Entonces qué? La investigación histórica es aquello de que Dios escribe derecho con renglones torcidos, porque nos ha aportado algunas seguridades científicamente garantizadas, entre otras la cercanía de Dios a los pobres, y una de ellas es la escandalosa conducta de Jesús con las mujeres. Ya hace bastantes años, en una revista norteamericana, que lo tradujimos en Soluciones de Teología, me acuerdo porque yo entonces era el director, se publicó un artículo que decía «Jesus was a feminist». Y había una recogida de todos los pasajes evangélicos donde aparece la conducta de Jesús con la mujer, que en comparación con lo que era la mujer en aquella sociedad, el judío piadoso rezaba: Señor, te doy gracias porque no he nacido pagano, ni esclavo, ni mujer. Bueno, la conducta de Jesús fue escandalosa, y en el cristianismo primitivo pasó algo parecido, de tal manera que se sospecha que el bueno de Pablo iba a hacer un poco marcha atrás, y después de haber dicho en la carta más antigua, en Cristo Jesús ya no hay varón ni mujer, ni siervo ni esclavo, ni señor ni esclavo, ni judío ni pagano, cuando vuelve a citar eso en la otra carta a los corintios, ha quitado lo de varón y mujer. Y los códigos que hay, que es lo que resulta más machista, en las cartas deuteropaulinas que se llaman Efesios y Colosenses, son los códigos de la familia de entonces. O sea, el escritor de aquella carta incorpora al código de familia un poco para mostrar que nos podéis aceptar porque no somos tan malos, Y lo único que hace es, en aquel código de familia, va poniendo unas pequeñitas bombas: la mujer tiene que estar sometida al marido, el marido ame a su mujer como Cristo ama a la iglesia. Pues ya más fotut, porque es mucho más difícil amar a la mujer de esta manera que estar sometida. Bueno, pone esas pequeñas bombitas para compensar, pero acepta los códigos. Porque el inculturarse tiene eso, hay que meterse en los valores de aquella sociedad para tratar de sublimarlos, asumirlos, pero al principio, pues toda inculturación tiene unos precios a pagar que luego se ve que es una realidad, como explica la Biblia, no puede acabar sin que haya inversión. A ver, yo no culparé al Rocco Varela de no creure, vull dir, no ho faré perquè seria injust, però home, quan l'escolto m'allunyo, quan l'escolto amb ell m'hi apropo una mica, diguem-ne, clar, és que no és el mateix. És a dir, un dels problemes que té la bona notícia de Déu és que alguns dels seus escrivents són molt desagradables i que n'hi ha molts, masses, que utilitzen a Déu com a excusa per fer política o per fer altres coses. I aleshores, clar, quan el cristianisme més oficial i més organitzat entra en lleis i entra en el moment actual, però no parlant en termes ni de solidaritat, ni d'amor, ni de fer una societat millor, sinó d'intentar pressionar en aquest partit o l'altre per fer no sé què, tot això no fa bé. De tota manera, jo crec que el principal problema que ha fet que molta gent s'allunyés de la fe té a veure, ara em fico en camins que no conec bé, vull dir que estic especulant. Primera, té a veure en què la creure va esdevenir un pensament únic. I dels pensaments únics les societats, quan s'alliberen, fugen. És a dir, formava part de l'obligació social ser creient, i això, doncs, quan es trenca, hi ha moltes desercions, i llavors el no creure esdevé una bandera de llibertat. En alguna manera també és el meu cas, formem part de generacions, home, si el Franco anava sota pali, doncs tu no eres creient. Per bé que jo formo part dels que vaig ser d'Aina i vaig estar en casals que anàvem a fer muntanya i etcètera, vull dir que també tinc aquest aspecte. L'Església Catòlica Catalana, sortosament, en molts sentits ha estat molt vinculada a la gent i al país i a les seves vibracions, i per tant no ens ha allunyat tant.
Pero yo creo que, claro, o sigui, una de las cosas interesantes de un día como hoy es que estoy convencida que cada persona aquí ha hecho un proceso individual de creencia. Y eso es muy interesante. O sigui, no creo que haya ningú aquí que, està, que creu por costum o porque la mare va creure. Aquí me imagino, per com es la disocracia, es gente convençuda de que el seu procés personal l'ha portat a creure. Aquesta gent a mi m'interessa molt, a mi no m'allunya de Déu, no m'hi apropa tampoc, però m'interessa. M'apela. Igual que el José Ignacio m'apela quan ara quan estava parlant m'estava mig convencent, el punyeter. Vull dir que, per tant, anem en compte que jo vinc molt bé amb els dubtes. Però, jo, al final, escolta, jo crec que hi haurà un retorn a la fe. Però ara ja ho crec com a mirada sociològica, perquè vivim en una societat sense, amb valors cada vegada més destruïts, perquè necessitem també sentir-nos partícips d'una cosa més grossa, perquè a la mesura que la tecnologia i la ciència avança i cada vegada som més autosuficients, també tenim més buit interior i l'hem d'omplir, i a més perquè vulguis que no, hi ha molts reptes a la societat moderna que fa que una part d'aquesta societat torni a Déu. I a mi això no em sembla dolent, sempre i quan no em matin en nom de Déu anem bé, no anem bé. A mi no em molesta, jo quan sento alguns ateus o agnòstics que els hi molesta els creients, no els entenc, perquè els creients que han fet un procés individual de creença i que a través d'una transcendència espiritual han entrat en la fe, generalment són bona gent. O sigui, generalment és gent culta, però a més amb valors. Jo crec que els seus valors i els meus són molt semblants, potser són els mateixos. Ell diu que ha arribat a través de Déu, jo no me l'acabo de creure. I ha ficat Déu pel mig i ha acabat de quallar-li tot. Però jo no. Però mira, us explicaré una altra cosa, perquè a vegades en aquests temes que em costen una mica, perquè no els tinc tan pensats com ell, només són pulsacions interiors, les anècdotes personals a vegades funcionen. Quan estàvem en el procés de... El meu marit és molt creient. Ell ve d'una família de Navarra, catòlica, apostòlica, romana i opusdeica, o sigui que la cosa és... Té una tieta monja de clausura que viu en un convent de Pamplona que està en un carrer que es diu Sal si puedes, la qual cosa és... Conya! El coneixes, ja saps quin convent parlo, eh? Si és un convent, teòricament és perquè el carrer no té sortida, però hi ha el convent, només hi ha el convent, eh? Doncs allà hi ha la tieta Victòria, del meu marit, no? Doncs, però el meu marit, tot i així, no milita en aquest tipus de fe, ell, com molts creients, senzillament creu en Déu i no gran cosa més. Quan estàvem adoptant la nena, al principi no en sabíem res, vam arribar a Moscou i després de lluitar molt i tal, teníem una gran incertesa, no sabíem ni l'edat que tenia, ni com estava, si tenia malalties, si no en sabíem res. I és difícil d'explicar perquè no ho hagi viscut, però la maternitat adoptiva, jo he viscut la maternitat biològica i l'adoptiva, he viscut les dues, no? La biològica, certament la biologia fa la seva feina i va fent, però l'adoptiva té ensurts, té moments que l'embaràs va bé i moments que l'embaràs s'atura i torna i a vegades ho vius amb molta pulsió, no? I quan vam arribar a Moscou ens van dir que la nena estava a Chelyabinsky, que després no estava allà, estava en un altre lloc, que estava dins de Sibèria, per tant que el dia següent havíem d'anar a viatjar cap a Sibèria, etc. I estàvem passejant per la plaça Roja de Moscou i allà hi ha aquella església, l'església de Kazan, que és una església ortodoxa molt bonica, que us recomano que hi aneu, no? I passejàvem per la plaça Roja i el meu marit em diu: "Ai, entrem a l'església." I vam entrar a l'església i va posar uns dinerets i va encendre unes espelmes. Les va posar davant d'una mare de Déu, es va posar de genolls i va pregar per la seva filla. Home, i ho vaig trobar preciós. Preciós. I si bé no creia en aquella mare de Déu, perquè així no hi ha arribat, creia en l'home que creia en la mare de Déu. I a més, el procés de creure en aquell home em portava a una nena que encara no coneixia però que seria molt important a la meva vida.
Caram, això està bé. És a dir, jo crec que el punt d'unió que podem tenir el González Faus i jo té a veure, primer té a veure amb el llenguatge de l'amor, ja n'hem parlat, però és veritat. I que a mi em preocupa la gent que pateix, em preocupa, potser no ho faig prou bé, eh? No, no. I segurament no hi dedico la meva vida, dedico només trossets de la vida. O potser només he arreglat una mica el menjador de casa, però jo no puc salvar l'Amazones, jo rego el jardí només, eh? Però intento que el jardinet estigui una mica bonic, almenys el que controlo. El punt d'unió entre el no creient i el creient és que a mi no m'importa no creure en Déu, perquè si ell hi creu i el veig, ja em va bé. Home, si pujo a l'avió em sobre del seu costat, per si de cas. Al final, segurament el món està dividit entre creients i no creients. Doncs és mentida. Deixa'm donar també una notícia. No és veritat. Jo he arribat a la conclusió que és poc important això. És a dir, que creure o no creure, al final, home, els que creieu tenim unes coses resoltes. Clar, vull dir, algunes, segurament amb dubtes, perquè, home, no, em sembla que era aquella monja que estava a l'Índia, com es diu? Sí, la Teresa de Calcuta. La Teresa de Calcuta, que al final dubtava, diguem-ne, no? Imagina't, si dubta ella ja la cosa, com voleu que jo, pobra de mi? Però, i què? Aquella dona va entregar la seva vida als altres perquè hi havia una inspiració espiritual que la motivava. I aquí segurament ningú se n'ha anat a l'Índia, però estic convençuda que aquesta inspiració espiritual us millora la vida quotidiana, us fa millors persones en la convivència, en el anar fent, us dona transcendència. Jo la cerco d'una altra manera. Jo no tinc transcendència a través de Déu, però jo cerco la transcendència. Jo intento que la meva vida sigui transcendent a través de les moltes coses que faig. Després me'n vaig a RAC1 i em barallo amb el Maruenda i és una altra cosa, eh? No, també, eh? No, no. Però, perquè també reclamo el dret a ser superficial i a ser frívola, eh? En la mesura que també vull ser profunda i ser transcendent quan toca. Només que no hi poso una fe, no hi poso un Déu, no hi poso un ésser superior, no hi poso una llum que m'il·lumini el camí, no hi poso res d'això, hi poso les quatre coses que he après, els dubtes, les preguntes que em faig, algunes respostes que tinc, algunes, la majoria no les tinc, òbviament, i la certesa de que sóc mortal i no gran cosa més. A mi, i ara et diré una cosa potser, no sé si una mica provocadora, però jo entenc que creure en una altra vida millora la vida present. A mi me la millora no creure. És a dir, la convicció, de moment, a veure si canvio, la convicció que tinc de que no hi ha res més, em fa dir de tant en tant, què estàs fent? Escolta'm, si has de fer alguna cosa ben feta, l'has de fer aquí, eh? Perquè l'altra és la loteria. No sé si no creure també et pot fer millorar com a persona, entén-me. Perquè he conegut gent que, com que creia i ho tenia resolt, Déu-n'hi-do, eh? Jo no tiré aquí, però un familiar del meu marit, quan vam anar amb el procés adoptiu, molt creient i molt tal, i molt, eh? Va dir, home, però no la podreu estimar igual, és adoptada. Eh? Vull dir, i dedicava la seva vida a Déu, eh? Vull dir que, en canvi, el meu marit posant l'espalmeta, clar, jo aquell home que es va posar de genolls posant la seva espelma, jo no el puc deixar d'estimar, perquè... I sí que en aquests rars moments tinc la impressió llunyana de que això de Déu ho entenc. En moments així, però són moments de llum. Però després ràpidament penso que és la llum de l'ésser humà, que també en té. I aquí em quedo. Ara, i què? Què importa? Si quan vaig a missa i el capellà m'agrada, m'hi quedo. Si en aquest el llegeixo. Per tant, no és important. I a més, com que estic convençuda que estaràs d'acord amb mi, que si això va bé i teniu raó, Déu em perdonarà no haver cregut amb ell. No crec que sigui tan vanitós. Anem fent camí, no? A veure, és que hi ha tantes coses que uno no sabe por dónde empezar, però mira... A propósito de lo que decías
de la Madre Teresa, que es verdad, tiene un libro, no me acuerdo, Vence mi vida, parece que se llama. Sí. Que es todo, ¿no? Bueno, pero antes de ella, una gran figura estropeada por nosotros los humanos, entre otras sus hermanas de la familia, pero gran figura ella, que es Teresa de Lisieux. Teresa de Lisieux, año y medio antes de su muerte, cuando dio el primer vómito, bueno, entra en una crisis, en una especie de experiencia segura de que no hay nada, no hay nada, no hay nada. Y entonces se lo resuelve diciendo, bueno, si no puedo querer, podré amar. Bien. Ya, bueno. Vale, bueno, pues, en vez, sí. También, pues por ahí está. Después vive en la duda, en el eso, en la noche oscura, que es una expresión muy típica de la fe y de la fe más seria, pero si no puedo creer, podré amar. Por tanto, aquí hay un punto que es fundamental y que, apropiándome yo de una frase de Jesús que no debería apropiar, pero me permite decirte aquello que en el Evangelio dice Jesús a un escriba: no estás lejos del reino de Dios. ¿Eh? Eso es lo primero. ¿Eh? Cuando, no sé, me si tranquilizas. No. Después, ocurre que los seres humanos somos tantos y tan diversos. ¿Eh? Si hay algo válido en el catalán, es el de tants caps, tants barrets. Y no solo caps y barrets, sino cors y manías. Somos tantos y tan diversos que hacer una comunidad con miles de millones o con mil millones es que parece imposible, ¿eh? Porque a veces, en cosas que a mí no me dicen nada, hay una autenticidad. Jesús, si hubiera sido teólogo, probablemente cuando la hemorroísa aquella, dicen que creía que había que tocarle para curarse, se hubiera vuelto y le hubiera dicho: pero qué ignorante eres, no hace falta tocarle. Y en cambio de eso vio la fe de aquella mujer. Y eso que te pasa a ti cuando ves la de tu marido. Yo, si hubiera votado un niño, no hubiera hecho eso, yo no, me parece, pero entiendo perfectamente todo lo que tú dices, que sentiste en aquel momento. Y he visto compañeros, por ejemplo, en Egipto, que todo lo que hacían, compañeros, me refiero a jesuitas, no solamente cristianos de allá, pero jesuitas de allí, bueno, coptos y demás, pero y monjas de allá, que bueno, pues a mí me parecía o ñoño, o pesado, o la vigilia de Pascua toda la noche, dura toda la noche, y van y vienen, y al Mosén Ballarín cuando estuvo ahí lo entusiasmaba, y a mí no. Pero por otro lado, he descubierto también en algunos gestos diferentes, y caray, aquí hay algo muy válido, a uno de estos jesuitas egipcios, de lo más, no sé cómo decir, no ñoño, pero en fin, no de mi estilo en muchas expresiones, y que hubiera dicho esto está por ilustrar y es supersticioso, no sé qué, pues un día, estando en el Líbano, que llevaba dos cajas de fichas con todo el material de su tesis doctoral, pues vino una ventolera allí y le mandó a hacer puñetas todas las fichas. Y dijo, males, ¿qué le vamos a hacer? Claro, este ejemplo de paciencia, esto me pasa a mí. Y vamos, no me entra la enfermedad de Crohn, que ya la tengo, sino que me entra un cáncer, yo qué sé, no lo puedo soportar. Y entonces te das cuenta de que a veces en cosas tan diversas hay muchas autenticidades. Pero por otro lado también hay una cantidad de morralla, que la tengo yo y que la tienen todos, ¿no? Y que dice, que al final acabo de cardenal, el Congar, una frase que a mí me gusta mucho y que explica muchas de las cosas. Cuando los cristianos olvidan una verdad, Dios hace nacer esa verdad fuera de la Iglesia. Como la institución, el poder, mil cosas de esas, nos han hecho olvidar muchas verdades, pues quizá Dios hizo nacer esas verdades fuera de la Iglesia. Por ejemplo, bajo el grito de libertad, igualdad y fraternidad. Y 200 años después tuvo que venir Juan Pablo II a decir, no, si eso es cristiano. Y luego ya no lo dice, si es cristiano, ¿por qué no lo recogieron a su tiempo? ¿No? Quiero decir, la complejidad de lo humano, y yo comprendo que, aparte de eso, de lo que es pura complejidad, hay el pecado, porque no cabe duda de que hay una historia criminal del cristianismo como hay una historia santa del cristianismo, ¿no? Y entonces, cargar con esta pesadez de los pecados de la Iglesia, de los roucos y de los anterroucos, porque rouco no ha sido el único y demás, pues es una cosa dura. Pero es una forma de decir, Señor, primero, son hermanos míos y por tanto tengo que ver cómo me habitúo a ellos, o los respeto por lo menos, ¿eh? Y a pesar de todo, tú eres más grande, y bueno, si no, no habría comunidad, porque la comunidad solo de los iguales, de los que nos entendemos, es la comunidad más fácil. El problema y de la verdad de la comunidad es la comunidad de lo distinto. Bueno, por aquí van algunas de las cosas, no sé si así que apuntando a salto de mata, pero ya veo que se levanta ese señor y me parece que... Yo creo que hay algunas preguntas más del público. Un cuarto hora. Y ella se viene, le hemos hecho una pregunta. ¿Cómo superé, no?
Això de que la Revolució Francesa és obra de Déu, no és obra de Déu. Bueno, la fraternitat, igualtat... Els valors de llibertat són valors cristians. Bueno, sí, perquè són els 10 manaments, en el fons, eh? Sí, sí. Però també són valors humans. Humans. És que tot el que és humà és cristià. No, home, no. Però al revés, perdó. Tot el que és cristià és humà. Això sí, d'acord. Sí. També la... Sí. Perdó. Sí, soc Xavier Morlans, professor de la Facultat de Teologia, col·lega... Estic rodejada. ...lector dels seus articles, el retallo i el subratllo. I precisament m'havia fixat en aquesta dificultat molt normal que expresses de la dificultat del dogma. Hi ha un filòsof txec que es diu Zizek, no sé si el coneixeu, que barreja psicoanàlisi amb Hitchcock, és no creient, i ell diu que tota afirmació sobre l'origen, el fonament i el final, tant si és de no creure com de creure, és una fe, és una confiança, perquè no es pot demostrar. Tu tens conviccions fortíssimes que no les pots demostrar, per exemple, la castit preciosa que ens has comut a tots, l'amor vens. Això és una convicció, també podries dir, no, vens l'odi, vens la prepotència. Per tant, aquesta dificultat que tens, que és molt comprensible, s'ha de dir que, precisament, les grans conviccions, per principi, no són demostrables racionalment i empíricament. I et pregunto, si tu creus que l'amor vens en la teva experiència quotidiana, no pots creure, també, que l'amor vencerà al final de la història? Segona pregunta. Última pregunta. Sí, aquesta és, si ets capaç de creure que l'amor vens en la teva experiència quotidiana, per què no pots creure que l'amor vencerà, l'amor, la veritat, la bondat, com dius en un article, la superioritat de la bondat, citant Beethoven. Segona i última, respecte si Déu és creació de l'home. L'amor que tens per la teva filla, i sobretot l'amor que la teva filla desperta en tu, és una creació teva o és un do? Gràcies. Intentaré estar a l'alçada, que m'ho poseu difícil, eh? Quan jo dic l'amor vens, no estic fent un acte de confiança ni de fe. És una demostració empírica, ho he comprovat. És una experiència de vida. Per tant, no hi he de desenvolupar confiança, sinó que senzillament ho he d'aprendre. Ho he après dels pares. Ho he après. Jo tinc la sort, extraordinària sort, de formar part d'una família molt tupida, una xarxa de, que ens estimem molt, que ho fem tots junts, que patim, que ens divertim. Jo no puc viure sense parlar cada dia amb la mare i veure el pare. No em vull perdre cap aniversari seu, ho fem tots junts. Quan ens hem fet alguna casa fora, ens l'hem fet gran per cabre tots. És a dir, entén-me. És a dir, en el meu cas, l'amor ha estat una educació sentimental, per dir-ho en els termes de Flaubert, ha estat una forma d'educar-se. Jo he viscut, com tots, una època trista de la història del nostre país, no? Amb una dictadura, amb la meva família, a més, tinc l'honor que el meu oncle avi, en Carles Rahola, va ser el primer afusellat, el primer condemnat a mort de Franco. Bueno, va matar molts abans, però en judici militar va ser el primer, no?, que va firmar. Per tant, no puc dir que la meva família... exili, destrucció de patrimoni, tot el que vulguis, eh? I en canvi el menjador de casa meva era feliç. En una època fosca, el menjador de casa meva era feliç, era alegre. Per tant, la meva experiència de vida ha estat sempre una experiència d'amor. Després jo he sortit molt guerrera, eh? Perquè ma mare, molt amor, però també és guerrera. Però sí que és veritat que el motor real de la meva vida té a veure amb la gent que estimo, que a vegades és un cercle de força ampli. I que quan ara surti d'aquí i me'n vagi cap a casa, bueno, el Robert estarà dormint en el sofà, o sigui, esperant-me, li donaré un petonet i em sentiré bé, i jo no podria viure sense amor. O sigui, jo sóc capaç de menjar-me el món una miqueta i sortir amb un micròfon i no sé què, perquè quan torno a casa m'estimen. I estimo. I us ben asseguro que seria molt desgraciada si això no formés part de la meva vida. Per tant, no és una experiència de fe, ho sento, no és un dogma. És una experiència de vida. Jo noto la gent que m'estima i noten com els estimo. I a més m'ho treballo, eh? Em treballo el que hi siguin, els... Jo he arribat a ser diputada a Madrid, trucar per... separada,
quedar amb major els fills, trucar a casa i veure la nena, que la gran, que estava una mica de preadolescència, i agafar el darrer avió, venir aquí, estar fins als tres parlant amb ella, remuntar-la i tornar-me. Vull dir que no m'ho he currat. M'ho he currat, és de les poques coses que, quan al final sigui molt velleta, miri enrere i pensaré, he fet alguna cosa bé, que és això. Hi ha alguna novel·la, espero. La segona cosa que em deies, per tant, si l'amor és una experiència vital i vens en la vida quotidiana, això no vol dir que venci globalment, cadascú, escolta, que s'ho faci. No tinc tan clar que venci en l'experiència de la biologia. Escolta'm, els dinosaures van estar 100 milions d'anys al planeta i no van posar mai en perill el planeta. L'home porta 1 milió i ja el té col·lapsat. Ha contaminat l'aigua, la terra, ha massacrat els animals de manera violenta, ha matat éssers humans. Som un virus. Som grandiosos i terribles. De manera que això de que l'amor vencerà depèn. És veritat que quan tu vas a Auschwitz hi trobes poesia. És a dir, trobes que algú allà, en aquell horror, havia escrit poemes d'amor. I dius, potser sí que hi ha una flor que enmig del no-res surt, no? Però jo no ho sé. I si no? Aquí és on tu i jo ens diferenciem. Tu deus tenir fe. Jo no tanta. De tant en tant penso que som un error. De tant en tant. Clar, quan escolto aquest bon home, dic, potser no. Però després escolto el Rocco i ja no tinc tan clar, no? I després em deies... Ah, pobre home, tampoc no vull allò, no és el cas, no? Però, en fi. I després et deies, l'amor és un do que... No, és un aprenentatge, et torno. És a dir, a mi no hi ha un Déu que m'hagi donat aquest do. Com no m'ha donat el do de la paraula, que em sembla que aquest sí que el tinc una mica. No, jo he nascut en una família i amb 14 anys ja vaig llegir L'home unidireccional del Marquès, que no vaig entendre ni el títol, perquè vaig néixer en un lloc rodejada de llibres, en un menjador de casa vibrant on es parlava d'idees profundes, on vaig conèixer els valors de la llibertat en una època en què ningú no en parlava, on vaig saber el que era l'Holocaust com a exemple màxim de maldat en un país que no sabia ni que havia existit. És a dir, jo sóc fruit de les meves circumstàncies i de les meves contingències. No t'accepto que allò que sóc jo, amb bo i amb dolent, sigui un do diví. Déu m'ha atorgat la manera de ser. No, ell no té la culpa dels aspectes negatius, però tampoc li vull donar la gràcia dels bons. Li dono a ma mare. Jo li dono a ma mare, tu. Si sóc capaç de ser una mica persona és perquè he tingut uns pares que ho són molt. I per tant, no sé si té resposta o si és el que... No. L'amor, en el meu cas, és un llenguatge i una experiència, no és una fe. Por lo menos sobre lo primero, porque si no sería muy largo. Claro, lo tuyo dices, es una experiencia, pero es una experiencia no universalizable, porque en tu caso no. El amor ha vencido, te ha enseñado, pero hay otros muchos casos donde esto no se ha dado, ¿eh? Y entonces... Es el problema de que el no creyente puede hacer exactamente lo mismo que el creyente y ser mucho mejor que el creyente, y lo es muchas veces. Los griegos decían, ¿por qué? ¿Por qué haces el bien? Oticalón, una frase muy famosa, porque es bonito. Oticalón, porque es bonito. Pero entonces, como sobre gustos no hay nada escrito, esto no es universalizable, no es comunicable. En cambio, lo que quería decir el Xavier es que ha hablado de una experiencia que es universal, y en este sentido sí que habría algo creyente allí. Però tu ves en les notícies. És que, clar, on guanya l'amor? On guanya? No has dit tu que guanyava. No, en la vida quotidiana, en la cosa individual guanya. És a dir, tu ets capaç, jo vaig ser capaç de reconstruir la confiança de dos petitets, de dos nens, perquè els vaig estimar. I per què em van estimar? I aquest llenguatge ens va fer millors. O sigui, jo he estat millor persona a través dels meus fills i d'estimar els fills. Però jo això no ho trec d'aquí, perquè, com he dit abans, després l'Amazones està cremant. Jo estic segura que tots millorem el món. Però en global, quan ens mirem en global, això està molt fotut. I aleshores em costa. És la pregunta aquella del principi, no? On està Déu? Em costa. Escolta'm...
Hem contaminat les aigües, hem contaminat l'aire, hem contaminat la terra. Mirem els éssers vius que hi ha al planeta i els menysprem, els torturem, els massacrem. No respectem en absolut la vida. No, l'altre dia unes monges van muntar una cursa de toros. Unes monges! És que... Bueno, he de dir que una altra monja, Sor Lucía Caram, que és una gran amiga, em va avisar. Déu meu, unes monges, em deia, no? Vull dir que aquesta és la part bona. Mireu, no ho sé. A lo millor teniu raó. I, però a lo millor no. És a dir, això... Més preguntes. Sí que hi ha molta gent, eh? Mira, perdona, quan deies això de... A mi no és un do que m'hagi donat Déu. Vale, no li diguem Déu, però l'amor que tu has rebut, l'amor que jo he rebut, no, és un regal. Nosaltres no hem fet res perquè la nostra mare ens estimi, no? O perquè el nostre pare ens estimi. No? Una mica, vull dir, que jo mantenia una mica. Quan ell t'ho preguntava... Esta me la sé. No sé. No, hi ha coses que no hem fet res per mereixer-les i les hem rebut, no? No sé, jo no he fet res que em faci mereixer d'estar aquí avui viva, saps? I soc, jo no he fet res per mereixer que m'estimi, saps? Una mica com que aquest sentit del do, potser, si vols, és que no cal que li diguem és un do que t'ha donat Déu, però no, aquest, és que m'ha agradat molt la pregunta, com aquest amor de la teva filla, que ella et desperta, no és també un regal, no és un regal que tu la puguis estimar, no és un regal que ella et pugui estimar. Un regal, sens dubte, no en tinc cap dubte, però això de que... A veure, com t'ho dic? Això pot tenir alguna aresta. Si haver nascut en una família que em va ensenyar a estimar, també em va ensenyar a ser rondinària i forta i dura quan toca, vull dir que aquí hi ha de tot, eh? Però sí que és veritat que al final de tot, quan em treus totes les pells, el que queda és una tia molt romàntica i emotiva, que és la més autèntica de totes, de totes les possibles meves. Vull dir, al final queda això, perquè he tingut la sort, certament de néixer on he nascut. Però si és un do amb mi haver nascut aquí, vol dir que és una culpa en els altres haver nascut en llocs que els han torturat, els han matat... És a dir, quan jo vaig agafar, quan vaig adoptar l'Ada, vaig cometre una cosa que, si algú vol adoptar, no la feu, que no s'ha de fer mai, que és vaig voler veure on era, o sigui, a l'habitació neta, i em vaig trobar amb una pila de caparrons que eren com aneguets, mirant així, i d'altres fotudets i tal, buscant una mare, no? I jo me'n vaig endur només una. La meva filla va néixer amb el do que jo l'estimés i els altres no. No és un do. No, i si és l'absurd? I si és l'atzar més... Si és Déu jugant a daus, i si ha tocat, i si senzillament una pila de casualitats ha fet que a mi em toqués ser catalana i abrandada i tenir la mare i el pare que tingui, i amb un altre no. I per què jo he nascut aquí i un altre ha nascut a les muntanyes del Iemen? I potser acaba sent un nen bomba. Si és un do, si és un regal, és una culpa, és un càstig, i si és un absurd? No, ni el tema de l'amor, perquè si en lloc de tenir un menjador de casa que m'estimaven i em cuidaven i em van ensenyar uns valors, tinc un pare bàrbar borratxo que pega la mare i em pega a mi, doncs potser no hauria tingut aquest do, però com dius, però que no, que és una casualitat, una punyetera casualitat, vaig néixer allà, amb un pare de l'Empordà i una mare de Barcelona i que són bona gent, però quan tu mires el món, jo he fet, en altres èpoques, he fet guerres, en una època de la meva vida vaig fer de cronista de guerra i he estat en unes quantes, vaig estar a la guerra d'Etiòpia amb el Tigray i amb Eritrea i vaig estar a la guerra dels Balcans. A la guerra dels Balcans, on tu veies que s'amagaven en els balcons per poder matar persones que intentaven sortir de casa a comprar menjar i estaven apuntant a veure si pescaven aquella pobra noia que havia sortit a buscar un rossegó de pa. Punyeta! Li va tocar a aquella noia néixer allà, en aquell moment, o aquella dona que estava parint enmig de la guerra, li va tocar a aquell nen néixer allà, i potser la mare moria. A Etiòpia vaig veure una mare que feia 3 hores que acaronava un nen, que feia 3 hores que havia mort. I em van dir, deixa-la, perquè la mort aquí té més temps.
La teva filla potser que sigui una flor? No, la meva filla potser és fruit de l'atzar. Per què ella i no una altra? I per què jo i no una altra? L'amor sempre té un ingredient de confiança. L'amor en el teu espòs, l'amor a la teva filla... El que pugui, però l'hem teixit i l'hem creat, eh? Hi ha un element de confiança de que aquella persona creus en ella o creu en l'home. Llavors, tu tens unes conviccions, els creients creiem que, malgrat, com ha dit el Xavo, malgrat la força del mal, fem confiança que avançarà el bé. És qüestió aquí és on... De per bon atacantes. De per bon i de rebot sí que fonamenta el compromís en aquesta vida, perquè si realment després no hi ha res, estaràs d'acord amb mi que això ha de fomentar, tu ets una excepció, però fomenta més la frivolitat. No creguis, perquè la creença, perdona'm, i ara sí que em poso una mica combativa, la creença de que existeix una altra vida fa que una pila de gent es facin suïcides, eh? Vull dir que no sé què dir-te. Hi ha un teòleg guardís que diu: els valors, quan més forts són, Déu, la pàtria, la justícia social, més mal fan si cauen en mans de gent desequilibrada. El mal cal atribuir-lo als homes desequilibrats. No. I el bé a Déu? I el bé a no serà que el bé és els homes justos? No. Per què? És que aquesta és una cosa que no me l'acabeu d'explicar. Per què la idea de Déu? Oh, no, és que... És una convicció. Alto, aleshores ja no tinc res a fer. Com creure que Catalunya podrà tirar endavant, malgrat tot? Sí, no em negaràs, que a més a més de l'amor currat, hi ha ingredients de confiança en la relació entre les persones. Absoluta. Però no confiança en l'ésser humà, que és diferent. És a dir, jo confio en el meu marit perquè el conec. Sí, però fora... Estàs confiat en un ésser humà? No, perquè n'hi ha una pila que no hi confiaria gens. No. Però i com saps que un dia el teu marit no el pot trair o el pot fallar? Ja m'ho trobaré. Te'n formarà part de la trajectòria de la vida. Ja m'ho trobaré. Però series capaç de perdonar-lo si fos infidel i demanis perdó? Evidentment. A veure, ara m'has fet una pregunta directa i te la intentaré respondre amb la mateixa franquesa. Quan estem parlant de relacions tan personals i tan íntimes com és el menjador de la casa, és a dir, la teva parella, els teus fills, els teus pares, certament aquesta vida compartida es va teixint d'una forta confiança. Què pot ser traïda? Pot ser traïda dels pares als fills, dels fills als pares, menys. Pot ser traïda fonamentalment de la parella. Això és segur. En aquests casos, jo he optat, però això és una recepta personal, per no pensar-hi. Jo no sóc gens desconfiada, en això té molta sort el meu marit. Perquè com que hi confio tant en ell, potser sí que aquí hi ha una mica de fe, com que hi confio tant, però hi confio perquè l'he conegut, l'he tastat, l'he agafat, he vist de quina massa humana estava feta i he dit sí, val la pena. Pot ser que m'equivoqui. Pot ser que hi hagi un dia que tingui una vida paral·lela i quatre senyores i no sé què, i jo no sàpiga res, sigui una ximple. Però aleshores, aquell dia, si això fos així, bueno, l'únic que passaria és que m'hauria equivocat. Però no deixaria de creure en creure. És a dir, si jo necessito tenir complicitat estreta amb la meva gent i depositar-hi una gran dosi de confiança. És la manera de viure meva. Jo confio que no em trairan. I no m'ha passat mai encara. Però no té res a veure amb Déu, això. No té res a veure amb Déu. Almenys en el meu cas no té res a veure amb Déu. Té a veure en que la meva mare és de fiar, en que el meu pare és de fiar, i en que el Robert és un tipus de fiar. I si un dia deixa de ser-ho, em quedaré molt sorpresa, amb cara d'idiota, perquè crec que no. Però què caram té a veure amb Déu, això? Nosaltres creiem que el Déu de Jesús s'hi pot confiar. Clar, seria que demanem que parli la gent. Tinc tres preguntes. Intentem-les fer les tres i intentem respondre les tres, d'acord? Anem intentant. Doncs per aquí, després d'ells, per aquí. Sí. La pregunta és, és més fàcil guardar aquests dubtes a un calaix o no intentar respondre'ls si has tingut, doncs tens una vida més fàcil? I una altra pregunta seria que si li falléssim totes les persones que, amb les que té confiança, ella m'hauria a tirar endavant. No, és que això no passarà.
No passarà perquè m'ho molt currat. No passarà. El meu pare no em fallarà mai, té 87 anys. Ha tingut una trajectòria de vida honrada i honesta. I per tant és un home pur. No passarà. És a dir, fallaré jo, però ell no. I la meva mare no fallarà. Per tant, d'entrada ja tinc dues coses que no em fallaran. I els meus fills no em fallaran, perquè me'ls he treballat molt. Molt! I per tant, la meva filla ja té 32 anys, la gran. No, ja no em pot fallar. I el nen en té 21 i té pinta que tampoc. I la petita és un tro, és tot amor i dolçura, és una mena de princesa, de... No, és perfecta. No. Jo sincerament crec que si... Ho dic de veritat, jo no sé si hauré fet bons o mals llibres, no sé si faig bon o mal periodisme i probablement hauré fet més mala política que bona, segurament. L'única cosa que estic convençuda que he fet una mica bé és això. És teixir un nucli familiar que funciona. I funciona perquè ens estimem, perquè ens donem suport, perquè sabem que podem confiar uns amb els altres. Per tant, la segona pregunta que em feies no passarà. No, no passarà, és a dir... Si alguna fe tinc, algun dogma de fe hi ha a la meva vida, és que aquesta gent no em fallarà. I alguns amics en els que he depositat la meva confiança tampoc em fallaran, perquè ja els he agafat, ja els sé, ja els conec, ja els he vist l'ànima, ja els he mirat. I ells em sembla que a mi també. Ja està, això no em fallarà mai. Em poden fallar la resta de coses a la vida. L'altra pregunta que em feies, que és menys personal i més genèrica, és... A veure, els grecs, abans en Faust em parlava dels grecs. Els grecs s'inventaven déus per aquelles coses que no entenien. Veien un llamp i no l'entenien i hi havia un déu que era Zeus. No? Nosaltres hem evolucionat i tenim moltes respostes, però continuem tenint algunes preguntes sense resposta. Jo no em vull inventar déus per respondre-les. I a vegades són preguntes molt sagnants. Sobretot la de la mort. La de la mort. És a dir, i no la mort pròpia, perquè no hi penso gens, la mort dels que estimo. Jo no puc concebre que el meu pare algun dia no sigui res. És una cosa que m'aterreix i em fa un mal profund. I quan hi penso em trenca. Però no em puc inventar un déu que m'ho arregli. No és un tema d'agafar i el dubte a ficar-lo en un calaix. Tant de bo fos tan senzill. No, no, quan s'ha mort el pare o la mare, recordo quan es va morir la mare del Cuní, que ell va patir-ho molt. Avui en parlava i li deia, i penses? I diu, cada dia. El vaig veure molt trencat. Ell, que el conia, Trencat. I jo l'entenia tant, perquè a mi els meus pares hi són, però m'aterra la idea que no hi siguin. Però no trobo un déu que m'ho arregli. I no puc fer trampes. Tant de bo me'n pogués fer perquè seria més serè. No, no, us ben asseguro que la vida del no creient és molt solitària i és molt abrupta a vegades. Vosaltres esteu més acompanyats. Però jo he de ser honesta amb mi mateixa. El meu marit creu en Déu perquè ell ho té, és una equació simple, ha d'haver alguna cosa. Tap, a mi no em serveix. A ver, a propósito de lo que has comentado, que la ciencia nos aleja y luego mucha ciencia nos acerca, y de los hijos que has hablado, yo con todas mis dudas y mis idas y venidas, cuando veo a mis hijos hechos con ciencia, no con ciencia, también con ciencia, el segundo donante de óvulo, entonces sí veo a Dios, ¿eh? Lo que pasa es que quizá veo a un concepto de Dios que ninguno de los dos ha definido. Bueno, él ha utilizado una definición, pero creo que era angélica. Me gustaría saber vuestra definición de Dios. Quizá si ampliáramos las definiciones, ahora encontraríamos más creyentes. ¿Y quién es la teva? ¿Perdón? ¿Y quién es la teva definición? Bueno, yo desligo la inmortalidad del alma de la existencia de un Dios. T'ha tocat. No, no, defineix a Déu, que ho t'ho demana. No li responem? Sí, responem. Ah, al final. Però és que ha dit això que... Ah, perdona, no havia entès. Sembla que ha dit això, que primer les preguntes... Fem les preguntes primer i després... Ah, perdona, no havia entès. Doncs, bona nit a tots dos. Pilar, jo em dic que Ramon Marín i no soc teòleg, sí que soc creient, i amb molta part del teu discurs
que m'he sentit molt identificat, perquè també jo soc catòlic per educació i per família, però durant molt de temps vaig deixar de ser-ho i finalment ara em considero doncs, un catòlic per evolució. Aleshores, a mi el que em sobta de gent, de vosaltres, amb les vostres categories i nivells intel·lectuals, és que sempre formuleu aquesta pregunta de quan ens posem davant dels bombardejos de Hiroshima o dels genocidis o de les morts que ens semblen injustificades o de la malaltia, la pregunta que formuleu sempre, on és Déu? A mi em decep que la feu perquè penso no estareu confonent a Déu amb el món i que Déu està al món, però no és el món. Què fem? Sí, potser que acabi ell, no? Sí, no? Com vulguis. Perquè estàs a casa teva. No, però... A veure, intentaré... Bueno, com que després ja no ho direu, dic que ara he estat encantada d'estar aquí, m'he sentit molt bé, perquè penso que hem tingut una conversa amb molts reflexos interiors, que després tindrà un recorregut personal que segur que em millorarà com a persona. No sé si com a creient, però com a persona segur. Per tant, gràcies. Jo no puc definir Déu perquè no hi crec. Per tant, em resulta complicat. Quan em parles de l'ànima no sé ben bé de què em parles. Aquí sí que realment el creient i el no creient estem molt distants. Clar, si l'ànima és l'espiritualitat, l'entenc. O la transcendència, no? Perquè jo intento, segurament de manera maldestra, posar-li espiritualitat i transcendència a la meva vida. Jo tinc una vida molt en prosa, però l'intento posar poesia. La meva vida, una persona que es dedica a la política cada dia, és molt prosa allò, prosa èpica i a vegades tragèdia. I en canvi, és veritat que intento posar-li. Potser per això ara el refugi és la literatura, perquè és on hi veig més poesia, no? Més en la meva reflexió sobre el món. Però realment jo no sóc capaç de definir Déu, perquè si te l'he definit el definiria com a negació. Per mi és l'intent de resoldre l'absurd. Seria això Déu per mi. O l'intent de resoldre els dubtes vitals, és a dir, bueno, davant de l'absurd d'on venim i on anem, creem un concepte que és un concepte humà, no diví, i a partir d'aquí fem. Per tant, no sóc capaç de dir-te molta cosa més. Tanmateix t'he de dir que els teus fills són fruit de la ciència, no de Déu. Perquè si en alguna cosa crec és en els metges. Això sí que t'ho ben asseguro. Ens han millorat la vida al llarg dels segles, ens l'han allargada, ens han curat malalties. Poca broma amb els metges, que Déu a vegades fa coses estranyes. Els metges... Espero que estigui aquí i no en altres llocs més raros, però... I després, tu deies... Segurament és una pregunta fàcil, encara que jo la faig honestament. Quan hi ha una cosa que em fa molta ràbia, com que el tema de Déu és un tema que a mi m'interessa intel·lectualment i que me'l pregunto, em rebota, em surt aquí el racionalista d'un, ah, sí, mira, i Déu què? Per tant, és possible que sigui simple, però també és una pregunta molt profunda. És a dir, ell ho ha explicat abans, Elie Wiesel, que té una altra frase famosa, diu, el mal existeix, jo l'he vist. Jo l'he vist a Auschwitz, el mal existeix, el mal purí és, aquí està, no? Però a mi aquesta cosa que m'has explicat tan estranya, de que Déu està en el món però no és el món, això és una cosa que tu has muntat tu, clar, com és una idea teva, tu te'l fas el... Clar, és que al final Déu és una mica pret-a-porter, cadascú es fa la seva. A mi em va bé, és a dir, si tu, per haver retornat a una idea que va ser important a la teva primera vida, diguem-ne, i ha tornat a tu, i aquesta idea t'acaba de completar com a ésser humà, jo no tinc res a dir, res a dir. Només et tinc a dir que a mi em genera dubtes racionals tan profuns que no tenen solució. Jo quan miro el món el miro de manera molt crítica, molt dura, tant de bo pogués pensar que l'amor vencerà, però no ho acabo de veure. Jo crec que anem cap a l'autodestrucció en molts sentits.
La revista Science, demà ho dic en l'article, va fer un estudi molt curiós de quin era l'ésser viu, l'únic ésser viu de tota la cadena biològica que tenia el mateix comportament que l'ésser humà, i és el virus. Arriba a un cos, el colonitza, el contamina, el destrueix i pot arribar al suïcidi. Només el virus té aquest comportament i l'ésser humà. Contaminem, embrutem, matem, massacrem gratuïtament. Per tant, no sé, ara és veritat que enmig d'aquesta catàstrofe, amb la qual a mi em fa ser molt, molt, molt cínica, molt quínica en el sentit dels grecs, el quínicos grec, no? Alhora també és veritat que de tant en tant veig tanta llum, clar, en lloc de mirar cap allà, cap a buf, miro cap a dintre i acabes mirant la filla, no? O acabes mirant la gent que et mires, o etcètera, i dius, potser sí, ara serà Déu. Tal vegada, al millor, estem tan sols que allò que fem de gran també és nostre, com el que és dolent és nostre, no? Però no ho resoldrem avui, això. Al final, jo necessito uns valors fonamentals en els que creure per anar per la vida, i tu aquests valors li dius Déu. Bueno, ja anem bé. No tinc molt més a dir, no? Sí, ja és molt tard i procuraré ser molt breu, unes frases així nada más. A ver, Dios no se puede definir. Y decía San Agustín, cuando lo has definido, aquello ya no es Dios. Quizás ha faltado aquí en el lenguaje sobre Dios un sentido de la trascendencia. Dios no es una cosa como nosotros, mucho más grande, sino que no tiene nada que ver con nuestra manera de ser. En todo caso, como creemos, y yo lo creo, que se nos ha manifestado, que ha intentado contactar con nosotros, la definición que el Nuevo Testamento, después de la experiencia de Jesús, termina dando es Dios es amor. Así termina el Nuevo Testamento. Es, ninguna religión lo había dicho así de claro. A lo más, Dios es clemente, Dios es amor. Esto por un lado, sobre la definición de Dios. En segundo lugar, me gustaría circunscribir un poco, aquí en realidad no se ha dado la clásica discusión que se da con el ateísmo, que parece que es ciencia y fe, sino que se ha dado, no sé si lo puedo llamar discusión, un diálogo entre una fe y otra fe. Porque en definitiva tú estás creyendo y creyendo y creyendo, y entonces, bueno, tenemos ese como punto de partida común en las dos fes. Después también, quizás el punto donde yo más disentiría de ti, déjame que te lo diga así, sí, es la cuestión de que lo que para ti es suerte, para mí puede merecer el nombre de gracia a la vez, de don, de regalo. Y entonces... ¿Y qué es lo contrario del don? En el meu cas, perdoneu, però és com, aquest és un punt important. En el meu cas és l'atzar, més que altra cosa. Suerte, la sort, sí, l'atzar. Tu dius que és gràcia, però llavors el que no la té, què li passa? Pues ahí, sí, espérate. Hay, en primer lugar, no, es que esto creo que es importante. Hay una experiencia de gratuidad muy sorprendente que la debes proyectar. Yo cito la poesía de un místico alemán, la rosa es sin por qué. Florece porque florece. No se cuida de sí misma ni pregunta si la ven. ¿Qué quiere decir? ¿Tienes experiencias de la vida? Pues casualidad, pero que hay, qué regalo, qué bonito es que haya flores, ¿no? Y entonces aquí, sí, será casualidad, pero ¿y si además de casualidad fuese un regalo? Si resulta que es un regalo, surge la pregunta tuya, ¿y los otros qué? Y entonces viene, si hay algo en la Biblia que dura desde el Antiguo al Nuevo Testamento, es que todo donde Dios es para los demás, no para que te lo quedes tú. O sea, la responsabilidad, el cambiar. La pregunta del azar sería la de Almodóvar, ¿qué soy yo para merecer esto? Ya me han fotut, ¿no? La pregunta del que ha experimentado la gratuidad es, ¿por qué esto a mí y a los otros no? Lo bueno. Y entonces te vuelve la vida responsable a más no poder, y da un fundamento a esa fe que tú tienes. Y finalmente, porque yo veo que es la media y no quiero alargar, hay un punto que siento que no se haya tocado, porque es muy importante, que es el tema de la muerte. Y además lo has enfocado muy bien. Porque todos estos argumentos sabaterianos y epicúreos de que cuando la muerte venga yo no estaré, y cuando yo estoy la muerte no está, son mentira. Primero porque vivir es unir muriendo, y juegas el último partido de fútbol y tienes el último hijo, y todo. Pero además por lo que tú has dicho, la muerte de los seres queridos. Conocerás la frase de Gabriel Marcel. Querer a una persona es decirle tú no te puedes morir, sí, dice Gabriel Marcel. Y entonces, o el amor es falso, nos hemos equivocado, o a lo mejor ese tú no te puedes morir
Y tú decías, claro, pero me lo invento yo. Pues es que no crees porque te lo inventas tú, sino porque hay un mensaje que ha venido desde fuera que nos dice, ¿no? Jesús resucitó, y en esa resurrección, el librito ese que te he mandado sobre la resurrección, pero quiero decir, no es que me lo invento yo, es que nos encontramos con unos hechos, con alguien que nos dice, esta pregunta y esta desazón tuya tiene una respuesta. Si quieres la aceptas, siempre será un riesgo aceptarla, si no, no. Pero lo que me importa destacar ahora es que el tema de la muerte es un tema muy importante, porque como cantaba Raymond, para la vida se afecta el hombre y no para el amor se afecta, ¿no? Hay más cosas, pero es que no da. Seguro que te hablaba. Acabem ja. Un secret de res, que sapigueu que quan s'han vist per primera vegada s'han fet una abraçada, viu dimonis. Nosaltres ens farem una abraçada des d'aquí amb uns regals que portem, que la Teresa té aquí amagats. A veure si acabamos con el que se ve ese. Tres llibres de la Pilar per José Ignacio, tres llibres de José Ignacio per la Pilar. Hola, bé! ¿Es una char o es un do?